ara és el moment de demostrar el poder de la ciutadania a la Unió Europea. Els catalans ens ho vam creure. Ens ho creiem, que la Unió Europea és l'espai, el millor espai que hi ha al món de llibertats i democràcia. És imperfecte, però per fer-lo sòlid ens necessita a tots. No ho podem deixar només a les mans d'alguns estats. Ens necessita que els ciutadans estiguem implicats cada dia en la defensa d'aquesta democràcia. I com que ens creiem que Europa és un espai que ens protegeix també com a ciutadans i no només els interessos dels estats, avui apel·lem a aquest camí que la Unió Europea va obrir de manera intel·ligent perquè els ciutadans efectivament poguéssim expressar aquesta potència que té l'Europa de la ciutadania. L'estat espanyol, tristament, està contribuint a l'afebliment de la democràcia europea. I, per tant, ens cal reforçar la democràcia a Espanya també. Això no és una proposta contra l'estat espanyol, és a favor. És a favor del reforçament democràtic, perquè reforçant la democràcia a qualsevol estat de la Unió Europea, també, per tant, de l'estat espanyol, reforcem la democràcia europea. Entiendo que es lo mismo, el mismo caso del presidente que antes ha comentado el señor Nesta, cuando evocó el presidente de Wake Up Europe en Hungría. En principio, también la comisión rechazó, pero luego el Tribunal de Justicia de la Unión Europea lo admitió, con lo cual entendemos que esta es una jurisprudencia válida, que ya sirve para que se admita, pero si es el caso que no, que la comisión rechaza, recurriremos lógicamente al Tribunal de Justicia de la Unión Europea.